i ens ha costat, Déu hi ajuda, arribar fins aquí. Ara és el moment de confiar en l'equip. Després d'una temporada difícil... Arriba la remuntada! Aquest diumenge el partit es juga a casa teva. Linares Deportivo Terrassa Futbol Club. En directe a les 6 de la tarda a la 95.2 Ràdio.